M'agradaria posar un petit exemple dels tràmits, de quins són els tràmits, veureu que la majoria són recurrents i són periòdics que tenim actualment. Jo els recomano que s'agafin fort a l'escó. Si tu ets un jove pagès o pagesa que vols treballar una finca agrícola que té uns camps i té una mica de bosc i amb un ramat de bestiar i en vols vendre la carn i vols produir iogurts i formatge amb la llet dels seus animals, has de tenir en compte que, a banda dels tràmits comptables i fiscals amb Hisenda, l'alta, la Seguretat Social, els lloguers i escriptures, les gestions i finançaments bancaris, els subministraments, les ITBs i les assegurances diverses, has de complir els projectes i llicències d'obres, les memòries tècniques, els certificats de compatibilitat urbanística, les llicències d'activitat, la incorporació com a jove agricultor, la DUN, la declaració agrària anual, el pla de gestió de dejeccions ramaderes, l'informe i llicència per al FEMER, el llibre de dejeccions i de gestió de fertilitzants, la DAN, la declaració anual de nitrogen, el pla de gestió forestal, l'autorització de cremes, el permís d'instal·lació de plaques solars, el certificat de benestar animal, el carnet de transportista d'animals vius, el llibre de fitosanitaris, el llibre d'explotació, el contracte de recollida de cadàvers, el registre de visites a la granja, el cens, altes i baixes del bestiar, el crotelat d'identificació de cada animal, les guies de vida de transport, el segell de venda de proximitat, els ajunts i plans de millora, el registre de tractaments, medicacions, vacunes, neteges i controls de plagues, validar el sistema de depuració d'aigües residuals i abocament en llera amb analítiques de laboratori, la legalització del POU amb lectures periòdiques, sol·licitar codi de generador de residus, tramitar notificació prèvia a l'agència, signar contracte de recollida de medicaments, legalitzar l'obrador, fer les analítiques de superfície i d'aigua, el pla de neteja i manteniment, obtenir el registre sanitari i la RECIPAC, anàlisi i control de punts crítics, fitxes de producte, pla anual de mostres, declaració de la llet, habilitació del vehicle, analítiques periòdiques de producte, títol de manipulador d'aliments, registre de traçabilitat per lots. I n'hi ha més. Gràcies. I n'hi ha més, però ho deixo aquí. Si ja es fa pesat escoltar-ho llegit ràpid, imagineu-vos haver-ho de resoldre permanentment, oi? I jo crec que, consellera, és molt complicat d'engrescar gaire ningú a fer de pagès amb aquest ametrallament burocràtic. I, de fet, no hi ha cap altre sector productiu que estigui sotmès a un nivell tan bèstia de control.